Soc Àngel Merino, vaig venir a Sant Feliu un any 1976 i vaig venir aquí no per viure, sinó perquè un grup d'estudiants universitaris de Sant Feliu em van demanar que vingués a constituir una associació estudiantil que al final va acabar sent una organització política. I cada setmana em desplaçava un dia per la tarda-nit i a Pintures Vilar, un magatzem de pintures, fèiem les reunions clandestinament amb un grup que després va ser molt important en la construcció de les associacions de veïns. Vaig trobar una ciutat que tenia moltes possibilitats, però que encara estava en un procés de configuració com ciutat, perquè hi havia hagut moviments socials que havien vingut a la ciutat. Era una ciutat que estava poc cohesionada, tenia moltes possibilitats i oportunitats, i, per exemple, des de la pròpia descohesió urbanística, una ciutat partida per la via del tren, on els obrers es col·locaven a la part de dalt, la gent que vivia històricament de Sant Feliu, els santfeliuencs, estaven al mig, i sota la carretera es tornava també a una altra ciutat més obrera. Per tant, era una ciutat que tenia moltes possibilitats, però evidentment hem de recordar que encara estàvem sota dictadura. Vaig venir bàsicament perquè en aquell moment jo era una persona molt motivada en voler transformar la realitat que tenia el país, que tenien les ciutats i que tenien les persones aquí a Catalunya i a Espanya. De fet, jo no soc català, jo vaig venir de Pamplona, de Navarra, i vaig venir a estudiar a la universitat, però vaig tenir la gran oportunitat de poder conèixer molt de prop el que eren els pobles, sobretot de l'àrea metropolitana, on, quan he parlat de cohesió social, no estic dient cap barbaritat, sinó estic dient una realitat enorme de diferenciació entre la gent que venia a treballar i la gent que vivia aquí. Jo, quan em vaig veure alcalde, la veritat és que vaig tenir un doble sentiment, no? Un d'una alegria enorme per veure que podia prendre decisions en favor de la transformació de la gent i de la transformació de la ciutat. I a la vegada una responsabilitat. La responsabilitat quina és? Quan estàs en un càrrec públic saps que estàs pel servei de la gent, no per servir-te tu. I per tant, el que no fossi capaç d'aquest esperit de servei cap a la ciutat, fer-lo bé. Per tant, orgullós de ser alcalde, però a la vegada com ciutadà i com persona que ha viscut la vida política d'una manera també molt personal, el no fallar a la ciutadania. Aquestes van ser les dues sensacions que vaig tenir. No vaig tenir cap sensació de por perquè coneixia molt bé la ciutat i els ciutadans també em coneixien a mi. Que la vaig acabar amb una certa dignitat moral meva, podent continuar sent alcalde, i quan vaig veure que les condicions no eren correctes, vaig dir no, prou, perquè els ciutadans mereixen una altra cosa. Bé, estem aquí al barri de la Salut, és el meu barri de tota la meva vida a Sant Feliu. Si hi ha un lloc que el porto molt cap a dintre és el barri de la Salut. Va ser el primer lloc on vaig venir a viure a Sant Feliu. Vaig viure al carrer Eduard Castells, que ja no existeix, és l'actual carrer Europa, i vaig començar a treballar a l'associació de veïns d'aquest barri. Bueno, jo crec que l'anècdota del barri la vincularé al moviment veïnal també, perquè jo penso que és interessant. Aquesta plaça que estem es volia fer una benzinera, venia un bloc més de pisos i una benzinera al final. Quan comença el procés de reivindicació de la plaça, d'aquest espai públic, el primer que es fa és una assemblea general amb tots els veïns per demanar el seu parer de lo que volien fer. La primera acció que es fa, quan ja veiem que ja no hi ha possibilitats de forma legal i de forma dialogada de parar tot el que es volia fer, és dir, doncs actuem. I el primer que van fer va ser, hi havia un forat enorme on tenien que anar els tancs de la benzinera, de la benzina. Hi havia una eina enorme que era la que amassava el ciment, i vam dir, el que hem de fer és omplir això de l'herramienta aquesta, no sé com es diu ara això, i la vam tirar a dins. Bueno, l'anècdota va ser que quan preguntaven qui l'havia tirat, tothom deia
Fuenteovejuna, senyor, todos a una, encara que després hi havia algun que va dir que havia estat ell. O sigui, va ser una acció col·lectiva, però la imatge aquesta clàssica de dir qui ha estat això, qui ha fet això, Fuenteovejuna, senyor, todos a una. Bé, la veritat és que aquesta entrevista que m'heu fet o que estem gravant em dona primer per agrair-vos que es fessi i que es fessi aquest barri, perquè jo crec que és un model de transformació, per mi és el model més clar de transformació social, humana, urbanística i de ciutat, i que el que necessitem de vegades és que els ciutadans facin seu allò que és seu, i en aquest cas l'espai públic, és la plaça aquesta, però també l'espai de vida, la cultura, la llengua, les formes festives. Bueno, jo crec que aquest barri es va formar perquè va aprendre de totes aquestes facetes de la nostra vida local.